Menorca acollirà per segona vegada el millor pàdel del món el mes de setembre, si tot va bé. L'organització del World Padel Tour ha confirmat que manté en el seu calendari el torneig oficial que tindrà com a escenari el pavelló de Vintaufa i Gemma Triay com a principal atracció per l'afició. La data fixada per celebrar aquesta prova del circuit internacional és dia 21 o del 21 al 27 de setembre. Fins ara només s'han disputat dos tornejos a Madrid i se n'han anunciat d'altres dos a València i Cerdanya. La cita a Menorca dependrà, lògicament, com dèiem, de si la situació sanitària ho permet. Fins aquí els esports. No més.